Bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes al programa de Tercera Era. Em dic Noemi Ferrer, juntament amb Ràdio La Marina FM, portem a terme aquest projecte que pretén visibilitzar, naturalitzar i apoderar l'envelliment. El programa d'avui és especial, el dedicarem a l'especial relació en la que es pot arribar a convertir el binomi al quadrat entre avis i àvies, nets i netes. Una llegida ràpida per la literatura d'internet o per l'imaginari social se'ns apareixen unes relacions entre avis i netes on l'experiència, els valors i la complicitat són el motor. Però és així? Per corroborar-nos-ho o desmitificar-nos-ho, hem invitat a la Montse Celdrán, professora experta en psicologia de l'envelliment de la Universitat de Barcelona, i l'Esteban Borrell, enginyer industrial jubilat, actualment voluntari a la FATEC, Federació d'Associació de Gent Gran de Catalunya, i també comptem amb la Jèssica Jiménez, que complirà un doble paper avui, de neta i nova col·laboradora del programa. Ella és treballadora social amb una àmplia experiència recolzant persones amb risc d'exclusió social i sensible a les necessitats de les persones amb qui treballa. Benvinguts a tots tres. Moltíssimes gràcies per acceptar aquesta invitació amb tot el que suposa. Moltíssimes gràcies de canvis d'horaris i d'adaptar a l'agenda per poder transmetre el que significa tot al voltant d'aquesta relació entre avis, àvies, nets i netes. Moltíssimes gràcies, Montse, Jèssica i Esteve. Moltes gràcies a vosaltres pel tema, per convidar-nos. Montse, t'he de dir que gràcies a aquest tema, no exactament a aquest tema, sinó a aquest tema que el paraigües de la Generalitat, que potser aquest tema dels avis, relació avis i nets, està dins del paraigües de la Generalitat, he aprovat el meu treball de final de màster, revisió bibliogràfica, i m'ha fet molta il·lusió veure el teu nom en els articles. Oye. Doncs enhorabona per acabar la feina. Sí. Feia molta il·lusió veure't en els articles. Mira, sí. La Montse, la conec. Bon dia, Esteve. Hola. Bon dia. Benvingut. Moltes gràcies per acceptar la proposta per parlar de la relació d'avis i nets. Sí. I encara que ens hagués agradat amb una neta seva, no sé, però amb la Jèssica també és una bona neta, la Jèssica, per poder compartir. Segur que ens entenderem, segur. Sí. Això de bona neta, Noemi, gràcies. M'agradaria que la meva àvia ho confirmés, però crec que sí. Montse, buscant com fer la introducció al programa, així una busca ràpida per internet, el primer que surt són frases boniques, perfectes, sobre la relació d'avi-neta, ¿no? Tipus, las dos experiencias más satisfactorias en la vida deben ser convertirse en abuelo y nieto, ¿no? O no hay en nuestras vidas cómplices más hermoso que el abuelo. En él tenemos a un padre, a un maestro y a un amigo. Bueno, són frases d'autors famosos, no? Montse, això és un mite o una realitat? O està tot molt edulcorat? Certament està molt, molt edulcorat. També és veritat que costa acceptar que una relació avi-net, àvia-neta, les combinacions variables siguin negativa, però malauradament hi ha. És a dir, és un enamorament, però a vegades aquest enamorament no va com hauria, ja sigui per les característiques de la persona gran, ja sigui per les dels nets, doncs no hi ha aquesta confluència i hi ha literatura al respecte de les males relacions. El que passa que costa, no?, poder, sobretot els avis, dir que la teva relació amb els teus nets no és satisfactòria. Esteve i Jèssica, vosaltres també penseu el mateix? Creieu que està edulcorada aquesta relació entre avis i nets, àvies i netes? Bueno, jo, per parlar i respondre una miqueta a això, voldria posar en context el familiar i temporal. Jo fa 43 anys que la meva actual parella i jo, que estàvem separats, vam decidir juntar-nos en un projecte comú. Sí. Ella portava un fill i 2 filles, jo portava 3 filles, i a partir d'allí vam viure en família. S'han fet grans, han tingut fills, han creat les pròpies famílies, i en aquests moments són 24. Val. O sigui, 12 i 10 nets. Jo tinc 10 nets, amb una particularitat,
que els tinc des dels 25 anys als 13, el qual vol dir que és molt diferent com jo vaig educar o com educaven el meu fill de 25 anys a com veig com eduquen els fills de 13. Sens dubte, Hi ha una evolució molt diferent. Per tant, jo crec que hi ha molt a parlar. Sí, n'hi ha molt a parlar. I amb aquesta presentació que has fet, Esteve... Ai, Montse, perdona. Hi ha molt contingut aquí, no, Montse? Creus que hi ha molt contingut? Realment, aquí ara l'Esteve em planteja una de les 4 o 5 variables que jo diria que la literatura manifesta que modifica la relació entre avis i nets. I una és l'edat. L'edat del net modifica totalment les necessitats que aquest net necessita. No és el mateix doncs el net de 5 anys, amb el joc, amb l'estimulació cognitiva, emocional que pugui haver-hi, amb la relació que després es pugui establir quan aquesta criatura doncs, ja tingui 12, 15 o en el meu cas que vaig tenir fins als 40 anys quasi la relació amb una dels meus avis. Per tant, l'edat del net és bàsica per entendre la vinculació amb els seus avis. Però també l'Esteve ha parlat de famílies reconstituïdes, com és el cas de la seva família, no? De que són nets, alguns són nets biològics, d'altres no, no? I que aquests rols tradicionals també estan canviant en aquest sentit, com a tipus de família també. Sí, és evident, i una de les coses que sempre ens ha preocupat a la meva parella i a mi des de fa 40 anys ha sigut sempre, és dir, el sentit de la família per tots. És dir, és una cosa que hem fet i hem procurat sempre, és dir, molt lligant-los a casa, és dir, molts sopars, molts dinars, tots junts, sempre tots junts, reunions, inclús ara, en aquests moments, nosaltres com a mínim reunions a l'any hem fet 8 o 9 o 10 amb tots 24, tots assentats a la taula, tots, i entre ells veiem que hi ha una bona relació, molt bona relació, i això és el que sempre hem intentat, que entre ells es tinguessin els uns als altres. És el nostre objectiu i crec que l'hem aconseguit bastant. Doncs pel que dius sembla que sí, enhorabona. Montse, en què consisteix el rol d'avi? En termes generals. Gran pregunta. Mireu, quan es va començar a parlar sobre aquest rol des d'un punt de vista científic, es va anomenar que era un rol sense rol, perquè no quedava molt clar què era ser un avi. I jo crec que moltes vegades, quan neix una criatura i apareixen almenys 4, 5 o 6 avis, depenent de les configuracions familiars, hi ha la gran pregunta, què he de fer jo com a avi? Moltes vegades es posa l'accent, i ho veiem molt en la nostra societat actual, en el tema de les cures, no? De tenir cura dels nets, sobretot quan són petits. Però jo afegiria 2 que per mi són molt importants. És un element d'aferrament, de vincle afectiu, que ho veus molt clarament quan els avis veuen els seus nets, no? L'alegria, el vincle emocional que hi ha. I l'altre és la transmissió de valors i de coneixement. Inclús diria també, Noemí, que són també la porta d'entrada de què veuen que és l'envelliment. És a dir, com envelleixen els seus avis els dona també una imatge de què és fer-se gran. Per tant, jo crec que això també és molt important de ressaltar. Per tu, Jèssica, ha estat així, una porta d'entrada de què és l'envelliment, veure els teus avis? Jo, com ha fet l'Esteve, m'agradaria posar en context una mica la meva experiència. Els meus avis van ser avis molt joves, perquè els meus pares van ser pares molt joves, i a mi crec que això, a mi i al meu germà ens ha donat la sort o l'oportunitat de poder gaudir-los molts anys. O sigui, la meva àvia encara, no, fa 2 diumenges encara dinàvem a casa seva, fa dinars també una mica com deia l'Esteve, per moltes persones. I malauradament el meu avi no, i fa 5 anys ens va deixar, però l'hem pogut gaudir moltíssim també. I jo crec que també el fet de ser nets únics durant molts anys, ara després ja no, després els meus tiets van tenir més fills i tal, però el meu germà i jo vam ser nets únics fins als 20 llargs. Gairebé fins als 30. Això va ser un luxe. I la veritat és que els hem gaudit moltíssim, i penso que m'ha après molt també, no?
pensant en el programa d'avui, pensant en els valors, i jo crec que bueno, una mica amb el que dèieu al principi, no? D'aquest enamorament o així. Bueno, jo per veure el meu avi és com la meva màxima obsessió de la meva vida, ho dic claríssim, i una mica l'amor de la meva vida, eh? Llavors serà difícil que jo digui el contrari avui aquí. No et senti la teva parella. Però bueno, m'explicaves una anècdota molt bonica del teu avi, del lot de Nadal, oi? Era una... Sí. Bueno, clar, és que tinc moltíssimes anècdotes, les dosificaré, però ara que ve Nadal sí que és inevitable pensar en ell i en una tradició que teníem, que és que de petits el meu germà i jo passàvem molt temps a casa d'ells, inclús hi dormíem i menjàvem, i passàvem molt temps junts. I jo veia, no, en aquella casa, doncs, com el meu tiet era jove i també hi vivia, perquè encara estava mig estudiant, mig treballant. Llavors, en aquella casa arribava Nadal i s'ajuntaven el lot de Nadal del meu avi, de la seva feina, el de la meva àvia i el del meu tiet. I clar, s'ajuntaven 3 pernils, no sé quants torrons... Bueno, i pensava jo, quan sigui gran, la meva màxima il·lusió és treballar, ojo, i tenir un lot. Clar, què passa? Que jo quan vaig acabar la carrera, crisi total, l'any 2009, crec que la vaig acabar, 2010, potser. Ja no hi havia lots. I llavors arriba el primer Nadal i el meu avi em diu: ei, què? Em va trucar, me'n recordo, estava aquí a Barcelona, jo, què el lot, què t'han donat? I dic, no tinc lot. I quan vaig anar al poble m'havia fet un lot ell. Havia comprat els torrons, un pernil, no sé, i havia comprat un cistell i ho havia posat tot. I des d'aquell any, com que encara que canvies de feina ja no existien els lots, o per almenys en el sector social, parlo, llavors cada any ell em feia un lot. I ara la meva àvia més o menys ho segueix fent. El que fa és que ens compra pernil. Bona compra. Esteban, com creus que contribueixen al teu benestar emocional aquests actes que dirigeixes als teus nets? Bueno, a veure, jo tinc que dir que he sigut una persona molt activa. He treballat, he estat en el món de l'empresa durant molts anys, fins que em vaig jubilar. Què vol dir això? Que en realitat, és dir, la persona que ha tingut molt cura, és dir, de tots els meus nets, ha sigut la meva dona, molt més que jo. Jo, en canvi, durant aquest període de temps, és dir, bueno, els veia, i estava amb ells, i el que sigui, però ni molt menys com ha sigut a partir del moment que m'he jubilat. Que llavors me'ls he tornat a retrobar a tots. I ara estic amb els meus fills amb una perfecta sintonia. I amb els nens grans tinc sintonia perquè puc parlar amb ells, però en canvi tinc que reconèixer que amb els petits tinc una certa dificultat perquè jo no sóc molt jugater. I llavors, si no puc parlar-los i no puc entendre'm una mica bé, em costa. I com que en aquests moments estic molt preocupat pel tema de les pantalles, aquest és un tema terrible que em posa a mi molt neguitós i que llavors el que estic intentant, sobretot una mica, és intentar que entenguin i que comprenguin una mica que sobretot les hores que es passen amb les pantalles són hores que es perden per llegir, per pensar, per fer moltes altres coses. Bé, els grans això ho entenen, però els petits, el seu entorn és molt més complex. Molt més complex. Això s'enllaça una mica el que em deia la Montse, no? Que també aquesta relació depèn de l'edat dels nets, també, no? És el que ve a dir l'Esteve, no, Montse? Que també, i també de com nosaltres ens sentim, com deia l'Esteve, no? Soc més juganer, més no, doncs puc connectar millor o no amb el meu net de 13, de 10 o amb el de 25. Sí, han sortit moltes variables que hem de tenir en compte a l'hora de veure la diversitat d'aquest rol d'avis i àvies. A banda de l'edat del net, jo apuntaria també la salut i el moment evolutiu en el que es troba també la persona gran. No és el mateix ser un avi, començar a ser avi als 70, que començar més jove, no? Com comentàvem abans. No? Per tant, la salut d'aquesta persona gran també juga un paper a l'hora d'implicar-se. El número dels nets, perquè també és un recurs, no? De temps, de diners, d'energia a l'hora d'apropar-nos. I el tema del gènere, aquí jo crec que Esteban feia una reflexió molt interessant en la seva pròpia experiència. Crec que hi ha una generació actual d'homes
que són avis que estan tenint una segona oportunitat. No? Molts vivien, no? O havien de viure per la feina i ara els ser avis estan fent moltes coses que no havien pogut fer abans, no? Aquest jugar, aquest implicar-se i això per la identitat, per com es veuen ells mateixos, considerem que és un element molt, molt interessant. Molt interessant, sí. I una altra cosa, perquè que em dóna toms al cap, i és una oportunitat per reconstituir, potser no és la paraula exacta, aquesta relació pares-fills a través dels nets? Ui, aquest és molt sensible. Veurem a veure què comenten els nostres convidats vivencials. Però clar, jo seria, diguéssim, a part... Potser a l'Esteve l'haurem de dir que vingués la seva dona, també, no? Que igual la seva dona està per casa, que es posi en el programa, en la conversa, també. De fet, tenim els 3 rols, perquè jo, si m'hagués de posar, jo sóc la generació intermitja, perquè jo tinc una filla. Llavors jo faig d'engranatge i aquest element és molt interessant. I que tu ho has notat, doncs, com a filla? Clar, l'engranatge que fan els pares de com faciliten o no la relació entre els avis i nets. Hi ha literatura també molt pertinent quan hi ha problemes, quan hi ha conflictes, quan la generació intermitja es divorcia. Els avis poden patir molt si no hi ha una bona relació amb aquests pares. Sobretot, i aquí afegeix una altra variable, la línia familiar. De moment, ja ho veurem al futur, no és el mateix si és una relació heterosexual la línia materna que la línia paterna. I quan hi ha conflictes, els que pateixen més, malauradament, són els avis paterns, perquè poden veure esquitxada la seva relació per la mala relació de parella. Sí, és veritat, les dones tirem cap a casa nostra. Bueno, és que és molt fàcil. Quan en una criatura tens dubtes o tens alguna necessitat, a qui truques? A la mare. Per tant, sense adonar-te, sense mala fe, tu ja generes més freqüència de contacte, almenys a l'inici, en una línia. Si a això li afegim problemes de relació, doncs ja tenim molta més dificultat. Així és. I, Esteve, sí? Bueno, què? Jo et diria, en principi, és dir, sempre he sigut, i tant la meva parella com jo hem sigut sempre igual, és dir, a casa meva mano jo. A casa dels meus fills manen ells. Això ho he tingut clar. A les meves filles els he donat la màxima educació, informació, però elles han decidit el seu futur. Jo mai m'hi he posat. Ni mai m'hi he posat tampoc amb el tipus d'educació que elles han imposat en els seus fills. En tot cas, puc, en un moment determinat, dir alguna cosa, però mai en absolut desviar-los de la línia que ells porten. És dir, al final, en alguna ocasió és evident que jo penso que jo potser no ho hagués fet igual, però m'he decantat més amb el sentit de que siguin ells els que prenguin les pròpies decisions que no que siguin imposades per nosaltres. I al final m'he trobat una mica que han anat tirant amb el temps i que de moment no ens ha anat massa malament. Per tant, diries que afavoreix la relació entre vosaltres, aquest respecte per part teva i de la teva dona cap a les decisions dels vostres fills en quant a l'educació i en quant a les decisions de la seva pròpia vida. Aquest respecte que teniu vosaltres i aquest silenci, diguéssim, afavoreix la relació. Jo, sincerament, crec que sí. És dir, perquè, en definitiva, també és veritat que les actuacions i els sistemes d'educació i les relacions que tenen els meus fills amb els seus respectius fills, etc., per nosaltres ens semblen absolutament normals, no? I formen part una mica d'un marc que ja ve des de la meva parella i meu, no? I és com una reproducció, en definitiva, una mica de la seva vida amb nosaltres, no? Per tant, no puc tampoc jo parlar en aquests moments d'alguna distorsió evident en temes relacionats amb l'educació dels meus fills amb les seves filles. He tingut sort. Què hauria passat si no fos així? Tampoc t'ho sé dir en aquests moments, però ara jo l'únic que puc dir és que hem tingut sort.
Però bueno, és important, no?, aquest fet de respectar, perquè el fet de respectar sí que millora també la relació entre fills i nets. Després un altre tema que em dona toms que han anat sorgint en els diferents programes de Tercera Era i que al llegir el teu article o el teu capítol, Montse, que ha sortit un moment que surten en el capítol. I és aquest, i ha vingut senyores, avis i àvies, certament alguns preocupats i bastant angoixats d'aquest robatori del temps dels nets, per dir-ho d'alguna manera, no? De que aquesta implicació que ells potser no voldrien, però que les circumstàncies potser els espenyen a portar, a tindre cura dels seus nets. Sí? Espero explicar-me correctament. I al mateix temps, quan entenc que això és angoixant, no? I és preocupant que tu no disposis del teu temps, però a vegades és algo que has de fer perquè les circumstàncies potser econòmiques, socials dels teus fills o de temps has de donar un cop de mà i com pots, però al mateix temps penso em ve al ment que és algo circumstancial, que és un moment històric aquest, que no sé si això en 10, 15 anys, 20 anys o més, això es repetirà, això, perquè cada vegada tenim els fills més grans, cada vegada... Jo no em veig, o sigui, jo no sé ni si en quina edat veuré els meus nets. Jo tinc un fill de 17 i un fill de 13, ja no sé si tindré nets, però i en quina edat tindré nets? Si els podré cuidar, com a mínim potser tindré 70, potser. No, Montse, potser tu comparteixes aquesta visió de que el fet aquest d'avis cangurs és un moment històric concret. Òbviament, els rols tenen un marcatge social i cultural molt important. És com els rols de parella o els rols de pares i mares. Per tant, tenen allà una implicació molt, molt clara dels valors i de les possibilitats que tenim de conciliar o no conciliar. Per tant, possiblement en un futur veurem, primer el que deies tu, hi ha una baixa natalitat, per tant, hi ha moltes persones de la nostra generació que potser no serem àvies, perquè no hi haurà descendència. I si n'hi ha, si cada vegada els tenim més grans, clar, poses 40 i 40, te'n vas a debutar a ser àvia o avi als 80 anys. Que possiblement tinguis una molt bona salut perquè les condicions de vida ara mateix són molt bones, però clar, estàs debutant amb 80. Sí. No és el mateix que tenir-los més joves. Qui sap, no?, què anirà passant allà. I el que també comentaves, Noemí, d'aquest sentir-se cautiu d'aquest rol, això és el que fa moltes vegades que apareguin les conseqüències negatives, perquè no gaudeixes del rol, perquè el rol és cautiu, no pots decidir per una mateixa, i l'altra també perquè no li donem valor. No li donem valor a aquell temps, no? Sembla que sigui el temps de, bueno, el deixo ja amb els avis perquè és l'opció que tinc, però és igual, no?, que estiguin amb els avis o no. I llavors també jo crec que com a societat ens falta donar-li el valor que té per a aquests nets el fet d'estar cada tarda o moltes tardes amb els seus avis. Llavors, què suggereixes per donar el valor? Mira, una primera és l'agraïment. Jo no sé quants pares de la meva generació donen valor i expliquen que es queden amb els avis perquè és important que tinguin contacte amb els avis. Perquè a més després, ho podem comentar, quan ja siguin més grans, aquests nens moltes vegades els crea un sentiment de responsabilitat cap als seus avis. El meu avi és el que ha dedicat hores cap a mi, el meu avi ara està en una residència, l'he d'anar a veure. Els meus pares diuen, no, millor no baixis, és millor que no el vegis així. Doncs generem un sentiment de culpa en aquests nets que han tingut una gran implicació amb els seus avis perquè no els deixem col·laborar i senten, no, una responsabilitat cap a aquests membres de la família. Per tant, jo crec que primer és donar-li això, el valor. De fet, hi ha algunes intervencions de ludoteques, de casals, que estan fent trobades intergeneracionals, que no és l'escola i el casal, no, és l'avi i el seu net que venen a fer activitats significatives, de donar-li un temps de qualitat a aquell temps que estan passant aquell avi i els seus nets junts. Llavors, i aquells avis que no poden complir
les seves expectatives de ser avis, diguéssim, aquells pares que no poden complir les seves expectatives de ser avis, perquè això passarà i cada vegada passarà més sovint, no? Que fills o filles que decidiran que no, lliurement que no volen tindre fills, no volen tindre descendència, no? Com poden complir també aquestes expectatives o aquest desig, malgrat que no sigui aquest net biològic? S'ha de fer primer un dol d'aquella expectativa i això és complex i porta el seu temps. Pensa també, Noemí, que com a societat també hi ha una certa pressió. Si escoltem a vegades grupets, jo parlava més de dones grans, típic comentari de i a tu quan et faran àvia? Perquè clar, tu no pots decidir. Tu no pots decidir si seràs àvia o no. Per tant, aquesta pressió de i tu quan començaràs a ser àvia? Per tant, aquesta sensació de no ho seré i no puc fer-hi res al respecte, s'ha de fer un procés de donar aquesta expectativa si la hi ha. I si hi ha aquesta necessitat, que seria una necessitat jo crec també generativa, no? de voler donar a les generacions futures, jo crec que es pot buscar a través de voluntariat, a través de la implicació intergeneracional en programes, no? Que segur que Esteban ens pot explicar algun des de la FATEC, que donen també sentit. No? Moltes vegades la relació familiar pot ser negativa i puc trobar la meva funció en altres relacions no familiars. En aquest sentit, la Jessica havia trobat una notícia molt interessant per complir aquesta funció. Sí, ahir a La Vanguardia llegia un article on explicava que es busquen pares d'acollida sèniors per casos d'urgència i els entrevistats explicaven que cuidar un nadó els rejuvenia, els aportava il·lusió i ressignificava la seva vida i potser no és que fos gent... Bueno, era gent potser que no tenia fills o altres que sí i estaven en un altre moment, no?, de la seva vida. Llavors també explicaven que aquest tipus d'acollida requereix una disponibilitat de temps molt elevada i que per aquest motiu el col·lectiu de persones jubilades era tan apropiat pel temps que tenien, per la dedicació i no sé, em va sorprendre. La veritat és que estava... No, o sigui, desconeixia... Que hi hagués aquesta possibilitat, sí. No? I que hi hagués aquesta disposició per persones ja que de 70 anys de poder fer aquesta acollida a nens que es quedaven temporalment sense pares, no? Que pot ser una alternativa, això que deia la Montse, no? Podria ser complir també... aquestes expectatives de ser avis. No és el teu cas, Esteve, no? Perquè comentaves que tens 12 nets. No, jo no tinc aquest problema, no. Bueno, de moment 12 o 12 ja està? No, ja està. Vull dir, això sí que jo crec que avui dia ho tenen molt clar. O sigui... Parlem una mica de tot el tema demogràfic, la definició del número de fills, i això ara sí que ho tenen claríssim. Uns altres 2, uns altres 3, però d'aquí no es passen. Vale, o sigui, ara ja vas pels besnets. Sí, bueno, no, però aquest tardarà una miqueta. No se sap mai. Sí. I perdoneu que tiri enrere, en relació al que havia dit la Montse, del que tu l'havies dit, Noemi, primer, no? Ostres, que m'heu fet pensar en que a vegades hi ha avis, no?, que es veuen com obligats a gastar el seu temps lliure, gastar entre cometes, estic a la ràdio, no m'esteu veient que estic fent cometes amb les mans, el seu temps lliure cuidant, no? I llavors m'ha vingut un pensament superegoista, he dit, egoistament, dic, quina sort que els meus avis decidissin o que gastessin el seu temps lliure en cuidar-nos, no? Tant a mi com al meu germà, tants anys i tan joves, perquè és que és això, crec que la meva àvia tenia 40 i pocs quan va néixer el meu germà. I dic que bé que els caps de setmana, les vacances i tot, les gastessin, entre cometes, en cuidar-nos. I una mica també amb el que deia la Montse de que després es fan grans i aquest sentiment de culpa o de responsabilitat, és que no l'hem tingut. És que és algo que no sé, com que el vincle és tan fort que no és ni un sentiment de culpa ni de responsabilitat, que és que veus que es posen malalts i et surt sol. És que no veus que pugui ser d'una altra manera, que no està amb ells a l'hospital. I no és que se t'imposi ni res, que et surt com et surt per un pare o per una mare.
I perquè penso, i hi haurà gent que ens estigui escoltant que se senti identificat, o no, però que si has tingut un bon vincle i una relació tan estreta, et surt sol cuidar-los i preocupar-te per ells, no? O sigui, jo ja no vic al poble, però el meu germà, per exemple, cada dissabte treu temps, té 2 fills, gos, té una feina, té tot el pack, i cada dissabte treu temps per anar a esmorzar amb la meva àvia. A mi em fan enveja, perquè jo estic aquí a Barcelona i no puc, però... Perquè aquí, escoltant-te també, que no sé si és el cas, però quan hi ha aquesta barreja de rol de pare, rol d'avi, rol de mare, rol d'àvia, és possible diferenciar-ho? És possible de que els dos rols estiguin diferenciats, de que no es barregin, de que no hi hagi confusió? Jo en el meu cas no, En el meu cas, no sé, un exemple superpersonal, Bueno, ja està, anem així. Vinga, va. No, sí, bueno, quan el meu avi es moria, ens va agafar a mi i el meu germà, ens va parlar com li va parlar als seus fills, o sigui, ens va explicar el mateix. Llavors jo crec que ell també ens veia, i això sí que ho he pensat molt després, és que ell igual ens veia com uns fills més, ja en tenia 3, nosaltres... No? Nets fills, sí. Sí, penso que sí. Jo voldria introduir una variant, una miqueta relacionat una mica amb això, que és des de la perspectiva de la persona gran. És dir, tot al revés. És dir, en el sentit... És dir, hi ha una cosa que és molt important, la meva manera de veure, que és, o sigui, quan me vaig jubilar, jo he estat permanentment estudiant a la Universitat de Barcelona. He fet 2 o 3 carreres perquè m'agrada, perquè m'estudi i tal, però una de les coses més importants per mi i que han sigut i que m'han servit de molt ha sigut la socialització amb la gent jove. És dir, jo he estat amb els cursos amb gent de 20 i 21 anys i he arribat a sentir-me amb ells com ells es sentien amb mi. És dir, i això trobo que és fonamental. Si tu arribes amb els teus nets a tindre aquest grau de socialització i aquest entente que tens entre tu i l'altre, és de lo més bonic que hi ha a la vida. És dir, que aquesta generació, una persona jove amb una persona, a mi em porta vida, em porta salut, em porta energia. Tot això jo ho xuclo també de la gent jove. És així. Sí, estem d'acord, Estem d'acord en les activitats que han pogut aquí compartir en la pròpia ràdio on hi ha hagut aquest intercanvi generacional, han estat dels programes, com dius tu, més alegres, amb més energia, amb més vitalitat que hem tingut del període de tercera era en si, no? Montse, com ho veus tu, això? Totalment. Les recerques evidencien el benefici mutu si la relació és positiva, si aquest vincle i aquest encaix en la diada es veu molt clarament. El fet de poder sortir, d'inclús totes les relacions que fan els avis amb altra gent del voltant, perquè no només et relaciones amb el teu net, sinó que coneixes pares d'altres nens, avis d'altres nets, és a dir, que t'amplia moltíssim aquesta xarxa social. Tot el tema emocional, les abraçades, els petons, no? Tot això té un efecte molt important en la identitat i l'autoestima de la persona gran. I a l'inrevés també, és a dir, aquest amor incondicional que poden tenir moltes persones grans cap als seus nets, té també aquest vincle que moltes vegades ho veiem molt clarament en l'adolescència, no? En l'adolescència que el jove necessita distanciar-se una mica dels pares, moltes vegades no fa el mateix amb els avis, no? I mostra una cara encara afectiva, de defensa, de consulta amb els avis, que no a vegades mostra amb els seus pares. Per tant, allà es veurà els dos beneficis d'aquesta relació. En l'anterior pregunta, és possible diferenciar aquests rols d'avi-pare quan això es barreja? Perquè hi ha pares que perden la custòdia i que són els avis els que es cuiden dels nets com a pares. Sí, jo crec que aquí s'ha de fer un gradient. Tenim, en general, tenim els que són el que la literatura li diem avis cuidadors auxiliars,
que són els que fan una mica de suport dels pares, però els pares són els principals. I aquí doncs, poden haver-hi els típics conflictes de no li donis això, jo crec que tal, si no es parla, no? Com deia abans l'Esteban, i tothom va una en la mateixa direcció dels valors que es volen transmetre. Si ja pugem al gradient d'implicació dels avis, que ja parlaríem del que li diem avis custodis, no? Que tenen aquesta custòdia dels nets, aquí ja no diferencies, perquè el teu rol, la teva funció, és educar aquell net. Llavors, al final, tu acabes sent el pare d'aquella criatura. A més, amb el neguit de què vaig fer malament, si hi ha problemes de drogues o hi ha problemes del que sigui, què vaig fer malament amb el meu fill per no repetir amb aquest net, perquè l'estic educant i estic intentant ajudar aquest net a sortir endavant. Per tant, aquí és molt difícil diferenciar què és un avi i què és un pare, perquè la funció és molt parental. Sí, està clar que és parental i està bé aquest apunt que has fet d'aquest neguit que igual vius en silenci, no? Que és el que vaig fer malament per no tornar-ho a repetir i que igual ni ets conscient del que vas fer malament, si vas fer alguna cosa malament. Exacte, també, no? Sí, clar. Aquí a vegades ens culpabilitzem Sí. I cada individu fa les seves decisions. Sí, sens dubte. Què us sembla si parlem una mica d'aquestes relacions que traspassen una mica la intimitat i que entren ja en la pantalla, en les xarxes en si, no? Actualment hi ha diferents binomis de parelles de nets i netes que volten per les xarxes de manera molt exitosa, o d'actors i àvies que han fet documentals, no? Com 100 días con la tata, del Miguel Ángel, no recordo ara, molt poc del nom, però, i un altre documental que és que també és, no sé si ja fa de més dies, que és Muchos hijos, un castillo i un mono. Aquest és un documental meravellós on el director fa una visió de quan la seva família ha de treure les coses del castell on estaven vivint i va mostrant com és la seva mare. Sí? És preciós, el recomano moltíssim aquest documental perquè la mare àvia, ja que ja és àvia, és una persona realment peculiar i molt divertida. Però en si hi ha moltes altres experiències, no? Actualment en què les xarxes ens demostren que no sé, Montse, potser seria una manera també d'edulcorar aquesta imatge, però a través de les xarxes, potser, també, en si. Però està bé que surtin aquestes iniciatives sempre des del punt de vista de l'adultesa del net, perquè comparteixo amb l'Esteban el risc que té tota la tecnologia en canalla. És a dir, que quan més lliures es tinguin de tecnologia i puguin jugar, interactuar amb els seus avis, que el temps sigui de qualitat, perquè si no, de nou, no li donem valor, no? Perquè si està amb l'avi el que el fem és donar-li la pantalleta perquè no molesti, de nou les cometes que parlaven abans, doncs no estem fent un temps de qualitat. Però un cop ets gran i tu vols... Jo sempre penso que els professionals que han tingut molt bona relació amb els seus nets, amb els seus avis, tenen una mirada de perspectiva d'edat molt interessant. És a dir, aquell arquitecte, aquell escriptor o escriptora que ha tingut una relació bonica amb els seus avis, no reproduirà estereotips edatistes sobre què és envellir. Tindrà una mirada molt més positiva de què és envellir. Per tant, jo crec que això també és molt, molt important que es doni, no? I que surti més visiblement persones grans al cine, a la literatura, que siguin molt més presents en el nostre dia a dia. De fet, la Jessica ens mostrarà aquestes parelles exitoses que estan tenint per les xarxes, però cada vegada hi ha més comptes d'Instagram o de TikTok exclusivament portades a terme per sèniors, ja sigui mostrant moda o ja sigui ara en segueixo uns que viuen en un cohousing i fan exhibicions de balls que després es reprodueixen en venda, no? Tot això. Però cada vegada també hi ha més persones de 70 anys que estan dins de la pròpia xarxa. Sí, però una mica, Noemí, és que aquí hi ha tot el món econòmic, Sí, Vull dir, total. això és molt important. Amb la transició demogràfica resulta que un dels sectors econòmics
que seran en el futur molt importants, és el sector de la gent dels 65 anys en damunt. I aquí hi ha, esclar, el capitalisme, escolta'm, no perdona res, I aquí se'n fa, és dir, tot el que pugui ho agafa, I per tant, el que tu estàs dient, vull dir, en aquests moments, de gent gran que surten a les xarxes i tal, no és res ni més ni menys que una manera d'una certa propaganda en favor d'un determinat tipus d'ideologia. No, és dir, jo no... Soc molt... Ja ho he dit abans, jo soc un objector digital, soc analògic 100%, i a pesar de que m'ha tocat viure, és dir, jo ja no veuré moltes coses, que sé que no hi ha res a fer, perquè això ho sé, me'n dono compte, però vull dir que soc molt crític amb tot el que és una mica la red social, la tecnologia, les noves tecnologies, les aplicacions. Soc molt crític. Per això soc vell, No sé si és una cosa té a veure amb l'altra, es va relacionada amb l'altra, però sí, hi ha aquest fet també de compartir, no? De que hi ha aquest punt de comercial amb aquesta exposició en si, no? Que comença com una broma, però després potser també acaba com un producte. Montse. Digue'm. Montse, sé que has de marxar ara, que tens una nena a recollir. Sí? Exacte. Però escolta, genial, perquè jo crec que han sortit temes i fixeu-vos que hem començat amb l'edulcorament de la relació i han sortit tants temes que donen una complexitat, a què és ser avi, què no ho és, quins beneficis té, com poso límits, què passa després en la relació. Jo crec que dona peu a veure aquesta gran diversitat en aquest rol. Sí. El que vindrà, Noemí, no ha sortit a les teves preguntes, és un tema també molt interessant, que de fet estem fent una tesi doctoral en l'actualitat, que és el fenomen dels avis, que li diem transnacionals. És a dir, avis que s'assabenten que seran avis per videotrucada, perquè el seu únic fill viu, m'invento, a Berlín, i li comenta, li anuncia que serà àvia. I el seu únic net... Montse, jo ja m'estic preparant per això, ja. Pues, jo ja m'estic preparant. El problema és que aquesta generació d'ara no estava preparada per això. Primer has dit que no seràs àvia. No, però ja m'estic preparant. Aquí està canviant una mica. Ja m'estic preparant. Com fas el rol a distància? No, jo estic preparant-me la bossa de diners perquè ja veig que els meus fills anaven a la visita. Clar, imagina't, no? Els canvis socials i culturals que venen en els propers anys. Sí, ens venen uns quants en els quals ens hem d'adaptar i, no serà tan evident ni tan ràpid per nosaltres adaptar-nos a tot això, no? Perquè sí, és cert que hi ha uns valors instaurats que a vegades ens jugaran a la nostra contra, poder-nos adaptar ràpidament a tots aquests canvis que hi ha, com la pròpia tecnologia, no? Ràpid. Que va. Montse, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per adaptar el teu temps. Vosaltres per tractar aquest tema i seguim en contacte. Espero que continuï la conversa i ja ens tornem a escoltar en una altra equació. Moltes gràcies. Que tinguis una bona tarda amb la teva filla i que continuï els estudis entre avis i nets. Moltes gràcies. Adéu, Montse. Adéu, Montse, gràcies. Jessica, continuem. Digue'm, doncs, quines són aquestes relacions exitoses que ara es veuen, no? Que ara estan sortint més. Esteve, si vols, tapa't les orelles. Sí, això anava a dir. Ara a mi em sap greu pel que ha dit l'Esteve, perquè justament la meva secció fa una mica de xarxes socials, que a més és el meu tema. Discutiríem molt, No, crec que al final ens posaríem d'acord. Faríem un TikTok, Esteve. Sí, viral. Un TikTok i viral seria. No. Sembla que avui en dia està molt de moda fardar d'avis a les xarxes socials i hi ha alguns avis que s'han fet molt famosos gràcies als seus nets. He portat 2 exemples avui. Una és la iaia Angeleta, pels que estan a casa, si la volen buscar, és @iaia Angeleta a l'Instagram.
I es tracta d'Àngela Coromina, que als seus 92 anys compta amb més de 134.000 seguidors. Va ser el seu net Jordi qui fa un temps li va obrir aquest compte d'Instagram. És una senyora que us recomano molt seguir-la, Condueix, bueno... sí que realment dins el que deies tu fa una estona, Noemi, dins d'aquest fenomen viral doncs hi ha unes marques i unes col·laboracions darrere també. Bueno, és que tot això porta feina, Sí, bueno, al final també si fas gràcia... Pues... Tot això porta feina al darrere. Editar vídeos així està bé també tindre una retribució al darrere econòmica. Sí. I a nivell nacional n'hi ha moltíssimes, N'he portat 2 només perquè el programa és curt. Però a nivell nacional trobem a la iaia Mari Carmen, @la.iaia.maricarmen. Es tracta de Mari Carmen Valencia, que als seus 84 anys s'atreveix amb tot i compta amb més de 200.000 seguidors. Són moltíssims. Són molts? Molts, moltíssims. Va ser el seu net Héctor qui la va fer famosa l'any 2020 amb un vídeo, que es va fer tan viral que llavors ja va veure com que li havia d'obrir un compte a la seva àvia. I bueno, són 2 exemples que el que tenen en comú, a part de ser famosíssimes, és que els seus nets, l'objectiu que tenien era crear aquest compte per fer visible i per reconèixer la gent gran, no? I de fet ho aconsegueixen també, no? D'alguna manera també ho aconsegueixen de visibilitzar que als 90... Quants anys té la iaia Angeleta? 92. 92 es pot conduir encara. Sí, amb un 500 de color vermell. Condueixes, Esteve? Sí, condueixo encara, sí. Però jo en tinc bastants menys, Bueno, sí, en tens 10, 11 menys. Sí, 10 menys com a mínim, sí. Però al final, en el fons és el que tu parlaves, aquesta relació que es manté entre... que es materialitza amb aquestes comptes d'Instagram, no? Però en el fons és aquesta relació estreta entre avi i neta, no? I aquest transcendir la relació, que és el que deies tu que et donava energia, el que et donava vitalitat, el que et donava salut, no? en si, que es tradueixi amb això de les xarxes, que es tradueixi amb, no sé, amb anar a fer un berenar, que es tradueixi amb, no sé, què fas, el que us compartiu entre vosaltres, amb jugar al parxís després de dinar, no? Em refereixo que qualsevol activitat en si és al final el que es materialitza, no? Que es materialitza en xarxa, doncs sí, podem estar d'acord o no amb la xarxa, però en el fons és aquesta relació que es genera i que beneficia els dos, perquè la neta, en aquest cas la Jèssica, veu d'una altra manera l'envelliment, no? Sí, m'agradaria dir-li a l'Esteve, com per arreglar-ho ara, que el meu avi era molt analògic, molt també, que m'ha fet gràcia quan has dit jo soc molt analògic. I també m'ha transmès això i, per exemple, el meu avi feia moltes fotos amb càmera analògica i me les he quedat jo. I segueixo fent fotos amb aquelles càmeres, tot i que també m'encanta fer vídeos i coses amb l'iPhone, però per mi, quan faig un viatge important, sempre porto la càmera, la seva, l'analògica, no? Llavors, perquè vegis que potser també es pot trobar aquest equilibri entre ser molt modern i l'Instagram i el TikTok i alhora tenir aquesta part més analògica que et recorda, no, a una persona important. Uau, així potser, Esteve, potser els teus nets et regalen un mòbil per Nadal. No, jo no em porto un mòbil. Per això ho dic. No, ja em coneixen i ja saben que no. Però jo vull aclarir una cosa. És obvi, és evident que és dir, tot el procés tecnològic amb l'avanç, la intel·ligència artificial, la generativa i tot això, no hi ha ningú que ho pari. És evident, no? Això és una cosa que voler anar en contra, és dir, és absurd, no té cap sentit. De totes maneres, per mi, l'únic que vull posar és que s'ha d'anar amb molta cura en tot. Sí. És molt perillosa, la tecnologia és molt perillosa. I una de les coses que a mi em fa por és que la tecnologia cada vegada és més jeràrquica, mani més, ordeni més, i que arribi un moment en què la gent
facin una mica i arriben a fer una mica el que el mòbil els diu, no? Vale. Doncs, I això és terrible. o sigui, Esteve, doncs, així per anar acabant, i anar resumint, si no, i m'ho dius, aquesta relació que tu mantens amb els teus nets a través d'aquest transmetre'ls-hi a través del mòbil, no? També aquest transmetre'ls-hi de ser lliures, potser, no? De ser lliures i que aquesta tecnologia potser els atrape, no? Els atrape i no els deixa actuar amb prou crítica o prou llibertat, no? Que això no els hi passi, no? Que és aquest valor que els hi vols transmetre en si. Exacte, Noemi, és exactament això, que pensin, que pensin. Que és bàsicament, no? Al final el que s'aconsegueix, el que es pretén, no? En aquesta relació d'avis i nets. Moltíssimes gràcies. Jo crec que n'hem tret bastant, no? Hem tret bastant de tot aquest suc que si hi ha una bona relació entre avis i nets, tot això que se'n treu de valors per les dues parts, de benestar emocional i de transmetre aquest coneixement i aquesta voler que les futures generacions també pugin, com diu l'Esteve, com vol que pugin els seus nets amb el sentit crític i lliures, no? Moltíssimes gràcies, Esteve, per treure temps, per parlar amb nosaltres del com et beneficia tu la relació amb els teus nets. Gràcies, Jèssica, i continuem amb la col·laboració juntes aquí a Tercera Era. Gràcies, a tu per acollir-me i donar-me l'oportunitat, no? Ho volia dir al principi, però, que no hem dit per què he aparegut jo aquí com un bolet i he aparegut per quedar-m'hi. La Noemi i jo ens coneixem de fa molts anys, d'una època en la que vam treballar juntes i en el món residencial. I llavors, soc feliç de ser avui aquí compartint experiències i coneixements i ens veiem a la propera. Moltes gràcies, Noemi, i Jèssica, estic convençut que a pesar de si fossis neta ens entendríem moltíssim. I tant que sí, i tant. Segur. Moltes gràcies, Esteve, moltes gràcies a la FATEC, moltes gràcies a la Montse Celdran, també, que encara que no sigui, donem-li les gràcies, que sempre està disponible per tindre una conversa amb nosaltres i compartir tot el seu coneixement. Moltes gràcies a tothom per escoltar-nos. Hem finalitzat un altre programa de Tercera Era i gràcies a l'equip de Ràdio La Marina, a la Vicky, al Juan Antonio, al Pau. Entre tots i totes han fet el programa d'avui. Finalitzem amb una cançó d'en Luis Calle, Too Close to the Sun. Tornem el divendres 20 de desembre amb l'Anna Calzón i la Sara Jiménez, que ens presentaran el seu llibre Família i Demencia, guia professional de adaptació a les residències. Tingueu tots un bon cap de setmana i fins la setmana que ve. Sirens allude, deep voices from the sea, reaching your boat. They're calling your name. They come from the other world. The legend says goodnight to your smile. Please tell me the truth.
dark side of day.